Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui seguirem seguirem parlant de fenòmens que fa el nostre cos de manera natural, però que sembla que a la societat li fa una mica de fàstic parlar-ne quan són coses o indicadors molt útils que genera el nostre cos per saber el nostre estat de salut. Així, avui parlarem del pipi i de la caca. Som-hi amb el vídeo! Com tots sabem, el pipi és aquell líquid groguenc que expulsem del nostre cos per l'aparell urinari i que es forma en els ronyons. L'objectiu del pipi és expulsar tot allò que el nostre cos no necessita, per exemple, toxines, metabòlits o líquids sobrant que no podem agafar. Així, tot això es forma en els ronyons, que actuen com a colador, seleccionant allò que el nostre cos necessita i allò que el nostre cos no necessita. Un cop està format aquest pipi, passa per als urèters i arriba a la bufeta. Aquesta bufeta és el magatzem del pipi, fent que s'acumuli allà. Quan aquesta bufeta està plena, hi ha uns músculs al seu voltant que el que fan és detectar que està plena i enviar a partir dels seus nervis un senyal al nostre cervell que aquest ens notificarà que hem d'anar a fer pipi. Així, quan la bufeta està buida, els músculs de la pelvis estan relaxats i l'esfínter està contret, per tal que aquest pipi no s'escapi. Quan la bufeta està plena i el nostre cervell va a fer pipi, el que fa l'esfínter és es relaxa per deixar sortir el pipi i amb els músculs pèlvics el que fem és apretar com si fos un globo per tal d'acabar d'expulsar tot aquest pipi. Aquest pipi, finalment, s'acabarà expulsant per l'uretra. Però, si analitzéssim aquest pipi, què trobaríem? Doncs trobaríem que el 97% d'aquest pipi és aigua. Aquest 3% restant vindrien a ser sals i altres productes i metabòlits que genera el nostre cos o el rebuig que no necessita. Per exemple, potassi, fòsfor, sodi, àcid úric, urea, etc. I per què té aquest color groc? Doncs el color groc del pipi és degut a un pigment que es diu urocrom i que és un indicador principal de com estem d'hidratats. És a dir, si aquest pipi és groguenc, vol dir que la hidratació del nostre cos és correcta. Si aquest pipi és molt transparent, vol dir que hem begut molt de líquid, per tant aquest pigment està molt dissolt i fem un pipi més transparent. No passa res. Si aquest pipi és més marronós, daurat, fosc, vol dir que hem de beure més perquè aquest pigment estarà molt concentrat i, per tant, la quantitat de pigment contra la quantitat de líquid que hem begut és molt elevada, per tant, sortirà d'aquest color. I una de les preguntes més típiques que es fa tothom, que és quantes vegades s'ha d'anar al lavabo cada dia? Doncs aquesta pregunta no té una resposta exacta, sinó que és un rang de vegades que es va al lavabo. Es comenta que entre unes 3 i unes 8 vegades l'acte de fer pipi al dia són nombres correctes, acceptables. Menys de 3 durant un temps prolongat o més de 8 durant un temps prolongat poden indicar certs problemes en el nostre cos, en el nostre estat de salut. I 3 o 8 vegades, quina quantitat de pipi és? Doncs la bufeta té una capacitat d'emmagatzematge d'uns 0,3 litres a uns 0,5 litres. Fent càlculs ràpids, podem dir que cada dia expulsem de 1 a 2 litres i mig de pipi per persona. S'ha de dir, però, que aquestes quantitats de pipi poden variar en funció de la quantitat d'esport que fa la persona, òbviament la quantitat de líquid que beu, o si aquesta persona està malalta o té alguna malaltia o diarrea, per exemple, doncs tot això variarà. Com us podeu imaginar, com que és el pipi, que expulsa tot el que el nostre cos no necessita. A més, el podem obtenir en grans quantitats i de manera molt senzilla fan que el pipi sigui un indicador de la nostra salut molt vàlid i molt útil per fer testos simples. Per posar un exemple, el test d'embaràs de les dones quan volen saber si estan embarassades o no es fa a partir del pipi. Per tant, el pipi és un indicador molt útil de la salut del nostre cos. I la caca? Doncs la caca vindria a tenir un objectiu similar al del pipi, però en aquest cas per restes més sòlides. Faig sòlides entre cometes perquè en realitat si analitzéssim la caca trobaríem que aquesta és un 75% aigua. El 25%, però en aquest cas vindrien a ser sucres i altres coses que també el nostre cos no necessita que hem aconseguit a partir de la ingesta. Un altre punt diferencial de la caca i el pipí és que la caca la fem per l'aparell digestiu, a diferència del pipí que el fem per l'aparell urinari. En l'aparell digestiu, per tal d'arribar a generar aquesta caca, quan mengem un aliment, primer el trossegem amb la boca, arriba a l'estómac, que és quan el desfem, passa als intestins, que és allà on es capten els nutrients, i tot allò que el nostre cos no vol passa a l'intestí gruixut, que és allà on es formarà aquesta caca. Al final d'aquest intestí gruixut el que hi ha és com un petit reservori, que també està delimitat per un esfínter que està contret, que és allà on es va acumulant aquesta caca. Quan aquest petit reservori està ple,
També els nervis envien un senyal al nostre cervell que ens informa que hem d'anar a fer caca. Quan anem a fer caca, el que fem és relaxar aquest esfínter i deixem caure tota la caca que teníem acumulada. I igual que el pipi, que té un volum associat a cada cop que anem a fer pipi, la caca també, que cada cop que anem al lavabo expulsem uns 150 grams de caca. I igual com passa amb el pipi, amb la caca també hi ha un rang de normalitat per anar a fer caca. Que de 3 cops al dia a 3 cops la setmana, un rang bastant ampli, estàs dintre paràmetres normals de cagadera. És a dir, tot el que estigui en aquest rang és normal. Fent càlculs ràpids una altra vegada, 150 grams per cada cagarada, doncs vindrien a ser uns 4,5 quilograms de caca al mes. Podríem abonar molts camps. Però per què la mala olor de la caca? Doncs la mala olor de la caca és degut a la descarboxilació del triptòfan, un element natural que només podem aconseguir a partir de l'ingesta d'aliments. Aquest triptòfan, però, està molt relacionat amb un neurotransmissor que potser us sona, i és la serotonina. Aquest neurotransmissor està molt associat als canvis d'ànim i a la son, per exemple. Per tant, així podeu entendre per què després de menjar el vostre ànim millora o per què potser us entra més son. I el color? Doncs el color és degut a un pigment que es diu estercorbilina i que és producte de la degradació de la bilirrubina. I sí, i dic bilirrubina perquè cada cop que dic aquesta paraula em recorda aquesta cançó i se'm posa al cap i després no la puc deixar de cantar. I així, com passa amb el pipi, la caca és fàcil d'aconseguir, la podem aconseguir en grans quantitats i ens dona informació de tot allò que el nostre cos no necessita. Per tant, també és un indicador de salut molt important i fàcil d'aconseguir. Però és més, té un punt més de curiositat que el pipi no té, i és que la caca té un índex de classificació, com els terratrèmols. Us presento l'escala de Bristol. Com bé veieu a l'imatge, aquestes caques, en funció de la seva forma i la seva consistència, es poden classificar en diferents rangs. El rang 1 i el rang 2 vindrien a ser aquelles boletes petites, com la caca de cabretes, que ens dirien que estem rastrets. La 3 i la 4, aquesta caca en forma de botifarra, ens indicaria que la nostra salut està bé i no tenim cap mena de problema nutricional, i els nivells més alts ens indicarien algun petit o ja gran procés de diarrea. Així, mirant la nostra caca, podem saber com estem de salut. És meravellosa aquesta escala de Bristol. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que hàgiu après a valorar i a fixar-vos en la vostra caca i en el vostre pipi, perquè són indicadors importantíssims i fàcils de veure sobre el vostre estat nutricional, sobretot, i el vostre estat de salut. Per tant, espero que deixeu de fer-los fàstics. Recordeu que em podeu seguir a les xarxes socials, likes, comentaris, tot el que feu és més que benvingut. Moltes gràcies i ens veiem al proper vídeo. Adeu. Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube. Corriendo calle abajo, saludando a mi princesa de...